Duforms és un servei de Núvol que permet de manera fàcil i ràpida la creació de formularis digitals per a la recol·lecció de dades. Les dades recol·lectades poden ser compartides amb clients, col·laboradors i sistemes de còmput. La nostra aplicació mòbil permet la recol·lecció de les dades des d'un dispositiu Android o iOS, però no limita el fet que la informació pugui ser ingressada des d'un navegador web. Construir un formulari digital amb Duforms no requereix de coneixements de programació. Som un servei no-code, així que qualsevol persona amb coneixements d'ofimàtica pot crear en un parell d'hores un flux de treball i començar a recol·lectar informació. L'estalvi generat en eliminar l'intercanvi de paper promou l'eficiència i assegura la qualitat de la informació. Vegem alguns casos d'ús. En Joaquín és el gerent de vendes d'una distribuïdora de productes de consum massiu. Ell té al seu càrrec 10 venedors i cerca millorar la seva gestió comercial. Fent servir Duforms, en Joaquín inicia la seva transformació digital, creant un formulari per a la presa d'una comanda i la facturació dels seus productes. En Joaquín ha definit en el seu flux de treball que ha de validar la freqüència en què els seus venedors visiten els seus clients per assegurar que són ben atesos. En dissenyar el formulari, en Joaquín carrega el seu catàleg de productes, llista de clients i defineix les tasques que els seus venedors han de seguir en el moment de visitar el client. Fent servir funcionalitats de captura d'ubicació, en Joaquín s'assegura que els seus venedors compleixin amb la seva agenda de visita i realitzin activitats amb el client per millorar la gestió de venda. En un parell de setmanes d'implementació, en Joaquín ha experimentat un creixement en les seves vendes i la seva cartera de clients ha crescut. El creixement el motiva a posar a disponibilitat dels seus clients altres canals de comunicació perquè aquests puguin generar una comanda. Així que en Joaquín crea un formulari digital d'autogestió de comanda i el posa a disponibilitat dels seus clients a la seva pàgina web, aconseguint així transformar la seva gestió comercial en només un parell de setmanes. La Lucía és la gerent de recursos humans d'un banc i necessita portar un registre diari de la salut dels seus empleats. La seva intenció és vetllar per la seguretat de tots i validar l'ingrés dels empleats a les seves sucursals. La Lucía utilitza Duforms i crea un formulari digital de registre diari el qual és compartit amb els empleats via internet. La creació del flux amb Duforms ha permès a la Lucía portar un control diari d'ingrés, ja que Duforms genera un passi diari que conté un codi QR, el qual ha de ser validat al moment d'ingressar a les oficines. La implementació d'aquest flux ha permès a la Lucía donar seguiment a casos de salut que requereixen d'atenció i donar fe que s'està complint amb totes les regulacions sol·licitades per les autoritats locals. Per últim, veiem el cas d'en Luis. En Luis ara compta amb el seu lloc e-commerce i ha aconseguit augmentar les seves vendes. Aquesta nova manera de fer negoci presenta oportunitats i reptes. En Luis ha aconseguit ampliar la seva cartera de clients i ha enfocat els esforços en la logística necessària per al lliurament a casa. Amb la finalitat d'establir un control de qualitat en el lliurament dels seus productes, en Luis crea un formulari de lliurament que li permet veure en temps real l'estat del lliurament. Duforms li permet a en Luis veure l'hora de sortida de la comanda, la ruta i validar l'hora de lliurament de la comanda. En Luis sol·licita al client que confirmi la seva satisfacció amb el lliurament utilitzant la nostra funcionalitat de signatura sense contacte. Avui en Luis se sent amb més confiança per innovar, ja que té les eines que necessita per créixer. Amb més de 100 funcionalitats disponibles per al desenvolupament de formularis digitals, Duforms brinda flexibilitat en la creació de fluxos de negoci, permetent així que el nostre servei pugui ser utilitzat en qualsevol indústria. La facilitat d'integrar el nostre núvol amb sistemes i serveis com Salesforce, QuickBooks, SharePoint, SQL i altres ens fan el perifèric de major confiança a nivell mundial. Duforms és una plataforma de confiança i de classe empresarial. La integració amb múltiples empreses de programari i maquinària al voltant del món reafirmen el nostre compromís per brindar una plataforma poderosa, facilitant així el treball mòbil i la productivitat. La nostra aplicació es troba disponible en els següents idiomes: anglès, espanyol, portuguès, francès, italià, grec, rus i japonès. Transforma el teu negoci avui. Visita'ns a www.duforms.com/free-trial i sol·licita la teva prova gratuïta.